La Mobile World Capital Barcelona el que vol és fer una proposta de canvi social basada en la tecnologia digital i tecnologia mobile. I això passa per una educació molt ben formada en tots els aspectes tecnològics. Sí, el programa NIM Schools neix com una iniciativa de la Mobile World Capital que pretén és donar millors competències digitals i donar una formació als nanos que no han tingut fins ara, acostant-los al sector empresarial, al sector de la indústria. Jo em quedo amb tota l'experiència i el fet de treballar en grup i fer aquí. Tindre experts del sector, de les apps, que és un sector molt particular, és molt important. Sobretot pel tema dels models de negoci i què coses hauria de tindre d'una app que tu no has pensat i ells sí que saben. Bé, vam fer una videoconferència amb un expert i ens va ajudar molt a centrar-nos. És que ells hi creuen, t'ho expliquen com si fos la seva empresa i ho viuen, viuen molt. A mi aquest projecte m'ha enamorat, i crec completament, i s'està veient l'èxit que està tenint.